bastante mal seu llibre, Aixa o la fuerza de l'esperança, que és aquest llibre que tinc a les mans. La veritat és que quan l'Eina em va dir que estava pensant en escriure un llibre, vaig pensar, mare meva, però si aquesta dona no té temps per fer res, com pot ser que tregui temps també per escriure un llibre? Però el cas és que ja tenim el llibre, el va escriure en molt poc temps, perquè crec que no li faltava cap mena d'inspiració, perquè amb la feina que fa cada dia s'inspira absolutament sola, no? Moltes gràcies a tots per venir. Ella està molt contenta, una miqueta nerviosa, com tots, perquè estem molt, molt emocionats. I primer de tot crec que li donarem la paraula al Miguel Salazar. Miguel, como editor, supongo que tú te enamoraste del proyecto igual que todos nosotros, y ¿quién mejor que tú para explicarnos un poquito el por qué estamos hoy aquí? Gracias. Gracias. Bueno, buenas tardes a todos. Muchas gracias por asistir esta tarde a esta presentación tan maravillosa. Quiero, ante todo, dar las gracias a Bacus por cedernos el espacio para presentar el libro Aixa o la fuerza de la esperanza. Quiero también dar las gracias a Esquel, que es nuestro distribuidor y que lleva los libros allí donde tiene que llevarlos, que es donde están los lectores, a las librerías. Muchas gracias por su trabajo también, Esquel. Y, por supuesto, quiero dar las gracias a Aina Barca porque nos confió su manuscrito, su historia, su libro extraordinario, que encaja perfectamente en el catálogo de plataforma, donde ya hemos publicado algunos testimonios extraordinarios, como este que presentamos hoy, que realmente es singularísimo. Yo no voy a extenderme mucho porque es mejor escucharla a ella, sin ninguna duda, escuchar a mis compañeros de mesa, pero sí puedo decir que ahora que empezamos la campaña electoral, ¿no? Sabéis que empieza la campaña electoral y sabéis que una cosa es predicar y otra dar trigo. No sabíamos nada de la campaña electoral, ¿eh? Nos acabas de dejar muy sorprendidos. Pues fíjate que empieza ahora, han dado el pistoletazo de salida y seguro que se van a escuchar muchas cosas con independencia de la inclinación política de cada cual, y sabéis que luego la realidad será la que sea. Sin embargo, esta historia, la historia que hoy presentamos, es de verdad. Y eso es increíble, es una mujer joven que se fue al Nepal, bueno, creo que tenía la intención de ir a la India, pero acabó en el Nepal, y ha levantado una escuela para niños con discapacidad intelectual. Es extraordinaria su historia, absolutamente, es de valores, es de compromiso, ha tenido todo tipo de dificultades, nos podemos imaginar, joven, mujer, extranjera, en un país tan lejano como Nepal, debía de ser dificilísimo. Y lo ha conseguido. O sea, está aquí sentada, como la vemos ahí tranquila, ¿no? Pero es extraordinario que haya conseguido algo así, ¿no? Con lo cual, realmente para nosotros, para la editorial, es un motivo de orgullo que hayamos podido presentar hoy este libro, difundirlo adecuadamente, editarlo lo mejor que hemos podido, con todo el cariño que haya puesto en su obra. Nosotros hemos intentado estar a la altura también, cuidando la edición. Y os animo, si no lo habéis hecho todavía, sobre todo a leerlo. Incluso ahora que viene San Jordi sería un buen motivo para regalarlo, porque realmente estamos ante una historia extraordinaria y, por lo tanto, un libro extraordinario. Muchas gracias. Muchas gracias, Miguel. Bueno, jo per començar m'agradaria que l'Aina es presentés una mica, perquè molts de nosaltres ja la coneixem, però alguns no. Doncs Aina, quants anys tens? Perquè ets molt joveneta i m'agradaria saber quants anys tenies quan vas crear el projecte, també. Mira, t'encenc aquest micro, que potser estaràs més còmoda, no? Doncs la primera vegada que vaig anar a Nepal tenia 21 anys. O sigui, no? Sí? Si em passa. Mira. Sí? La primera vegada que vaig anar a Nepal tenia 21 anys i ja fa d'això gairebé farà 7 anys, fa 6 i mig ara. I la veritat és que sembla com si fos ahir, no? Em sembla que hagi passat tant de temps, i sobretot quan veiem tot el que s'ha aconseguit durant aquests anys, no? Que han sigut moltíssimes coses. Mm-hmm. Avui estem aquí per presentar aquest llibre. I suposo que tots volem saber per què vas decidir escriure aquest llibre, si era una necessitat vital teva o volies aconseguir alguna cosa. Doncs feia molt de temps que tenia la necessitat, com dius, Lorena, d'escriure aquest llibre, perquè totes les persones que col·laboreu mes a mes amb nosaltres, o fins i tot les persones que ens segueixen per les redes socials,
Doncs sempre veieu la imatge dels nens somrient, la imatge dels nens que van a l'escola o dels nens que tenen sessions de fisioteràpia cada dia. Fins i tot els voluntaris que venen a Nepal i col·laboren amb nosaltres durant uns mesos fent formació a les mestres o organitzant activitats amb els nens, també tenen una imatge doncs, de nens alegres, feliços, perquè això és el que transmeten els nostres nens. Ells transmeten alegria, ells transmeten innocència, transmeten bondat, i això és només una cara d'aquesta moneda. Però hi ha una altra cara, que és el que explico també en aquest llibre. No, Aixa o la força de l'esperança, explico què suposa ser una dona al Nepal, explico la discriminació que he viscut pel fet de ser estrangera, explico una corrupció que és molt present al Nepal, tot i que sovint és molt invisible, i explico també la situació que vivien els nens abans d'anar a l'escola, quan no hi havia cap escola per ells. Malgrat tot, Aixa o la força de l'esperança no és un llibre trist, sinó que connecto també amb aquesta felicitat que, com us deia, mostren els nens, que és la seva essència, pràcticament. I moltes vegades, quan venen voluntaris al Nepal, em pregunten, Aina, tot això, com ho has aconseguit? Com ho has fet? I la veritat és que sempre responc el mateix, que és que no ho sé. Però el que sí que sé és que jo crec en l'esperança, i crec en la força de l'esperança, i això és el que intento transmetre en les pàgines d'aquest llibre. Te'n recordes les setmanes que vam estar parlant de quin títol posar-li al llibre, per exemple? Perquè hi ha tantes coses que expliques aquí que era impossible no pensar en com resumim no tot el que has escrit aquí. Quants dies vam estar intercanviant-nos emails pensant en el títol i fent enquestes entre els nostres amics perquè no sabíem exactament com podíem, no? Com podíem dir-li. Jo crec que també seria molt important que ens expliquessis el projecte que està darrere d'aquest llibre, el projecte que tu soleta, no, has portat a terme amb ajuda poqueta, ara molta més, però què és Família de Tauda? Explica'ns una miqueta què són aquests nens perduts, oblidats de Nepal. Doncs per explicar què és Família de Tauda ens caldria traslladar-nos a l'any 2012, que és la primera vegada que vaig anar a Nepal. En aquell moment, com comentàvem abans amb la Lorena, jo tenia 21 anys, estava estudiant treball social a la Universitat de Barcelona i treballava en un centre amb nois amb pluridiscapacitat, també aquí a Barcelona. Per mi anar a Nepal eren només unes vacances d'estiu. Vaig anar al sud de Nepal, a la ciutat de Tauda. És una ciutat que és molt poc turística i no coneixia gairebé ningú, però volia anar allà per col·laborar com a voluntària en una casa d'acollida on hi vivien diferents tipus de nens. Hi vivien nens orfes, hi vivien nens amb famílies amb molt, molt pocs recursos, hi vivien nens amb discapacitat física, nens amb sordesa i nens amb discapacitat intel·lectual. Aquests últims, els nens amb discapacitat intel·lectual, són els que més em van sorprendre, perquè eren molt més vulnerables que la resta. Ells no podien expressar el que volien ni tampoc el que sentien i solien quedar-se sempre apartats en un racó sense que ningú els hi fes cas. Durant aquell mes, si us soc sincera, vam formar una família. Rèiem i jugàvem plegats, de tant en tant m'enfadava amb ells perquè es portaven malament i els havia de posar algun límit. Els ensenyava matemàtiques, els ensenyava anglès i feia el que podia perquè no dominava el nepalès en aquell moment. Ara ja sí, que jo l'he sentit parlar nepalí i fa molta por, l'Aina, quan parla nepalí. Som una família. Potser no compartíem la mateixa sang ni els mateixos cognoms, però ens unia una força que era molt més important que tot això, la força de l'amor, l'amor a la humanitat. I així va ser com va sorgir la nostra ONG, com va sorgir Família de Tauda. Quan vaig tornar a Barcelona vaig esforçar-me tant com vaig poder per fer la meva vida normal i per reincorporar-me a la rutina, però vaig ser completament incapaç d'oblidar aquests nens perquè formaven part de mi. També vaig ser incapaç d'entendre per què a tot el districte de Makbampur, del qual he Tauda, el lloc on jo havia estat és la capital, estem parlant d'un districte de 2.500 km², per què no hi havia cap escola d'educació especial per ells.
i aquest perquè em feia mal aquí la panxa i era incapaç de seguir amb el meu dia a dia. No podia oblidar aquests nens. I com que tampoc podia entendre el perquè no hi havia una escola, així va ser com va sorgir el nostre primer projecte, Aixa School, que és la primera escola d'educació especial d'aquest districte de Mat-Vampur. I si us hagués d'explicar per mi què representa Família de Tauda, doncs us diria que és una barreja de moltes coses, no? És una barreja d'amor, de molt d'amor, d'igualtat, de solidaritat i també d'esperança. I també us he de dir que Família de Tauda, sense tots vosaltres, sense totes les persones que més a més ens doneu suport i contribuïu amb nosaltres, no seria possible. Jo he tingut la sort de poder escriure un dels pròlegs del llibre. Us he de dir que me'l vaig llegir en 3 dies perquè des de la primera pàgina et quedes enganxat a la història de l'Aina. Molt real, molt ben escrit. També la veritat és que t'apropa tant a la seva història, a la seva realitat a Nepal, que no pots deixar de llegir-lo. Hi ha moments molt complicats en aquest llibre, hi ha moments molt difícils, però també hi ha moments molt macos que realment t'emocionen. Ara parlàvem amb la Manuela Bellés, que també ens acompanya aquesta tarda, que serà una de les sorpreses més boniques de la tarda, la Manuela, i comentàvem precisament això, no? Que realment t'enamores del projecte i l'admiració per l'Aina, les persones que la coneixem, la veritat és que va creixent igual que creix el seu projecte. I m'agradaria, Aina, que compartissis amb nosaltres precisament aquests moments complicats, però també els moments bonics i emotius que has pogut viure durant aquests anys amb Família de Tauda. Bé, em costa molt seleccionar un únic moment difícil i un únic moment bonic, així que vull compartir amb vosaltres alguns dels moments difícils i dels moments bonics també que he viscut a Nepal durant aquests anys. Començaré explicant els moments difícils. Si hagués de triar potser un dels més difícils, crec que per mi van ser els inicis, els moments més complicats, perquè estava sola. Construir Aixa School va ser un gran repte i va ser una lluita. Vaig viure amenaces, va haver una ocasió que em van tancar dins d'un cotxe per fer-me passar por. I no tenia ningú amb qui poder compartir tot això. Estava completament sola. Durant aquests anys he creat un equip de dones, un equip de mestres, i elles són uns pilars per mi, pels nens i per l'organització. Realment hi ha hagut un abans i un després de poder afrontar els problemes quan estava jo sola o de poder-los afrontar conjuntament amb un equip. Per mi ha marcat una gran diferència. Moments difícils, com us dic, n'he viscut moltíssims, però com per exemple em van intentar fer fora del país una vegada o van difamar mentides sobre mi en els diaris nacionals del país o fins i tot una vegada em van intentar posar a la presó. Però no vull allargar-me en això perquè ho podeu llegir al llibre. Com us dic, el fet de tenir un equip em va ajudar moltíssim a tirar endavant i sempre hi havia una cosa que jo pensava en tots els moments difícils, que era almenys els nens estan bé. I això sempre em donava força per seguir endavant. Fins una vegada fa un parell d'anys que un dels nostres nens, l'Amnol, ens va deixar i aquest va ser no només el moment més difícil, sinó també el moment més trist que he viscut. Avui aquí amb nosaltres hi ha la Maria Boix, que és la nostra coordinadora de voluntaris, i sé que ella també comparteix aquest mateix dolor amb mi. No vull allargar molt més els moments difícils perquè hem vingut aquí a gaudir i a passar-nos-ho bé, així que m'agradaria donar peu als moments bons i als moments feliços, que també han sigut molts. Un dels moments més bonics per mi va ser el dia que vam inaugurar la nova Aixa School. La construcció va ser molt, molt llarga, vam estar 2 mesos construint l'escola i veure l'acabada, veure que per fi els nens podien anar a la nova escola, va ser un dia molt, molt, molt emocionant per mi. Però, a part d'això, si us soc sincera, si una cosa he pres dels nens amb discapacitat
és de trobar la felicitat en les coses petites. I si us hagués de dir el que més feliç em fa són els moments més senzills, els moments del dia a dia. Quan puc passar un dia sencer a l'escola i veig com els nens fan classe i com estan aprenent, quan puc passar un dissabte a la residència jugant amb els nens o simplement estar allà sentat al seu costat, quan els nens baixen de l'autobús cada matí amb un somriure en els llavis i em diuen good morning, I'm a miss. Aquests són per mi els meus millors moments. I sobretot veure tot el que els nens han après durant aquests anys d'escolarització. Veure tots els avenços que han fet. Aquests són els meus moments preferits. I és precisament per aquests moments pels quals, malgrat tots els problemes i tots els moments difícils que us he explicat abans, mai no he tirat la tovallola i sempre he seguit estant allà. I precisament per parlar dels moments macos i dels moments difícils a Nepal, tenim una persona aquesta tarda que potser ens pot ajudar una mica a apropar-nos a la realitat de Nepal i potser també ens fa entendre per què et vas enamorar de Nepal i per què tens una altra família a Nepal, malgrat que aquí també tens una altra família. Ens acompanya el Lluís Verbis, el cònsol honorari de Nepal a Barcelona. I Lluís, ens agradaria poder escoltar-te a tu també, que també has pogut llegir-te el llibre, i m'imagino que també podràs aportar alguna cosa a aquesta tarda tan xula. Bé, en primer lloc, en nom de l'Aina, i voldria donar-vos les gràcies per haver vingut a aquest acte. És un acte, per mi, molt entranyable, que Aina va pensar en mi perquè us acompanyés, que estiguéssim aquí i poguéssim parlar una miqueta del país que estimem, que és Nepal, que com ha passat a l'Aina es va enamorar d'ell amb una zona que es diu és poc turística, que realment hi ha moltes necessitats. El Nepal és un país pobre, és un país molt ric espiritualment i en paisatges, és possiblement un país únic, amb tantes muntanyes com té, tants grans rius i tanta diversitat d'ètnies, de maneres de pensar i tot, que per tots nosaltres, quan anem allà i entenem alguna cosa de Nepal, és un país que ens enganxa, que ens fa tornar. Jo crec que ella pensava en l'Índia, segurament s'hagués anat, hagués pogut fer moltes coses, perquè l'Índia també és molt gran, no és un país, és un subcontinent, que dic jo. I que es diu, no? Però realment la possibilitat que va tenir Aina de veure aquesta necessitat i ella implicada com estava amb els temes de discapacitat, de socials, d'ajudar els que més ho necessiten, va veure que el Nepal tenia un camp tan gran perquè estava tot per fer. I ella ha pogut i ha lluitat amb tanta joventut com té per fer realitat aquests dos projectes. Dos ONGs, una aquí a Barcelona, una altra al Nepal, ha lluitat perquè és una lluitadora. Sense tenir aquesta capacitat de lluita, és impossible fer això. Evidentment, ara ho vol expressar a través del llibre. El llibre és interessant. Jo l'he confessat, mira Aina, me'l vas portar al consulat i vaig començar-lo a llegir, però he tingut un problema personal, he sigut sincera, dic, no he pogut acabar. Malgrat que és un llibre que t'enganxa i segurament en 2 o 3 dies el tens llegit. I algú millor en un dia amb molta voluntat també se l'acabarà perquè és molt interessant tot el que explica aquí l'Aina. I un dels apartats que vaig llegir diu, és que Aina en nepalí vol dir mirall. Jo crec que ella és un mirall de la realitat que està vivint al Nepal, que és una escola de vida. Ella estudiava aquí a la universitat, s'està preparant, però el que ha après al Nepal no li poden ensenyar a la universitat. Allà ho veus. Les necessitats, l'alegria d'aquesta gent que pràcticament no té res i és feliç. Lluita per aquesta felicitat que ens és tan necessària. I quan venim d'un món tan materialitzat com és Occident, aquí que pràcticament ens eduquen amb una part d'egoisme que fa que la gent, pensant que si li van bé les coses amb ells, si té aquest materialisme que forma part de les nostres vides de forma inconscient, social, a les escoles, és la realitat d'Occident. I per això estem una mica o molt en decadència també. I allà quan vas, aquesta gent veus que estan en un altre estadi, amb unes altres necessitats. Aquí a vegades tens una necessitat i saps que truques una porta i trobes una solució. El problema és que allà no hi ha portes per trucar. El problema és que has de lluitar tots els dies
I amb l'esforç que s'està fent, amb la vostra contribució, les ONGs que ha muntat i que porta al capdavant l'Aina, sap que amb una petita ajuda de lo que feu vosaltres es poden fer tantes coses en allà. Aquí simplement a vegades una ajuda és que tu gastes anar a sopar i ja està. I el sopar no ha sigut ni millor ni pitjor. Hem passat unes hores. Però resulta que aquest gra de sorra que entreguem cadascú de nosaltres a Tauda és un do de Déu, un bé de Déu que pot significar que aquests nanos que no tenen res puguin tenir una vida mínimament digna i puguin avançar, perquè realment ella ha vist els progressos que estan fent els nanos de tenir aquest centre d'educació especial a no tenir-lo. I clar, això és un fet tan diferent que ella ha necessitat escriure el llibre perquè té necessitat d'expressar aquests sentiments, aquesta manera, aquesta aventura personal que està visquent, perquè ens arribi i puguem participar-hi tots. I jo voldria amb això agrair a l'Aina tot el que està fent per Nepal, que mai li podrem pagar, això no es paga en diners, són sentiments, són involucrar-te, tu saps que sempre quan fas una cosa estàs renunciant a una altra, l'Aina ha renunciat a moltes coses i és molt jove, però ha descobert un món que és ben diferent al que toquem aquí. I ella, com aquell que diu, té ara part de la seva vida orientada amb aquesta gent del Nepal, però vol estar connectada aquí perquè tenim a tots vosaltres que sou el suport de l'obra. I que d'alguna vegada doncs, el programa de voluntaris, hi ha gent que pot anar, petites coses que pot fer perquè són molt importants, i a la vegada anem allà a donar coses, però el que rebem és molt important, perquè descobrim que el món és molt divers i que amb aquella realitat de Nepal estem aprenent coses que potser aquí ens passaríem tres vides i no les sabríem. Aprendre ni res, perquè estem molt condicionats. En canvi, allà s'obre un món de possibilitats amb la qual et descobreixes a tu mateix. Jo crec que l'Aina, quan va anar al Nepal el 2012, i en 7 anys ha fet una cosa que és increïble, i per això s'ha publicat aquest llibre, perquè el que explica és extraordinari, com deia l'editor. I això s'ha de saber per part de nosaltres, perquè veiem que la gent que té entusiasme, lluita i treballa, al final se'n surt en la seva. El projecte de l'Aixa, l'escola Aixa, era un somni per l'Aina i l'ha vist fer realitat. I segur que té altres somnis que acabarà fent, perquè és una lluitadora, com dic, una persona que s'estima el que fa i com ho fa, i a la gent que l'envolta. Jo, avui és el dia d'Aina, m'agradaria parlar moltes coses de Nepal perquè jo sóc un enamorat. Penseu que he anat al Nepal 116 vegades a la meva vida i havia una època que vivia més temps a Nepal que aquí. Tinc una relació des del 1978, o sigui que ha plogut molt, no? Que ara no havia nascut l'Aina. Però això no m'ha fet capaç de tirar endavant uns projectes tan importants i tan macos com els que ha fet amb ella. Per tant, jo li vull donar un petó d'agraïment en nom de tots els nepalesos. Sé que el país ha tingut molts problemes, que la van fer fora i tot això, la corrupció, tot el que hi ha. Però al final el que queda és el país i la gent, perquè la gent en general és molt bona gent. Tens molta comunicació i hem de deixar a banda els polítics, els corruptes, els mediocres, que estan per allà intentant sobreviure i aprofitar-se de la situació. Però mentre tinguem gent com l'Aina, es faran coses en positiu. I aquesta és la gent que nosaltres hem de recolzar i ajudar. Per això, i torno a repetir, compreu el llibre, viatgeu a Nepal, que Nepal necessita que aneu a conèixer la seva realitat, i feu l'escapadeta a Tauda i veieu l'escola Aixa, que tot això ja val un viatge i més. O sigui que res més, moltes gràcies per la vostra presència. Li deixo la paraula a Aina, que és la que mereix, i li vull donar el petó d'agraïment. Us parlava abans d'una sorpresa molt bonica que tenim aquesta tarda. La sorpresa es diu Manuela Bellés. Manuela, nos encantaría poder escucharte. Manuela además conoce a Aina desde hace ya varios años. Casualidades de la vida y del destino, pues se conocieron en Bombay, no en Nepal, pero cerquita. Y Manuela también es una enamorada del proyecto Familia de Tauda. Y Manuela, te dejo para que nos cantes y tanto. Hola, buenas tardes.
Bueno, yo hace como un año estuve en la India, fui con Sonrisas de Bombay y estábamos ahí en la sede y de repente apareció Aina con su padre. Y yo, claro, no la conocía de nada, simplemente lo único que vi es que era que hablaba español, ¿no? Y que venía también de España y que, bueno, de, curiosa, ¿no? De, ¿qué haces aquí? ¿Tú también colaboras? Tal y cual. Y me enamoré de su historia, es espectacular, me inspiró muchísimo. Yo ese viaje que hice a India, bueno, pues un poco eso, ¿no? La primera vez que te acercas a un país así, pues vas con... Pues no sabes cómo te va a cambiar la vida, ¿no? Cómo te va a remover todo eso que vas a ver, todo el mundo, la gente que ya ha vivido la experiencia, pues te advierte, ¿no? Que se ve mucha pobreza, que es muy duro, que... Bueno, en mi caso fue inspirador total, sobre todo por conocer a la gente que ayuda allí. Este viaje, que en mi caso fueron solamente 10 días, tuve la suerte de conocer a Aina y llegué como fascinada y llena de esperanza también y de, no sé, me encuentro con la humanidad, ¿no? Yo todo el rato leo las noticias y parece que la gente es malísima y que pasan solo cosas terribles en el mundo, y cuando conoces a angelitos del cielo caídos en la tierra, pues te dan esperanza para todo, y sí que hay mucho amor y mucha bondad. Y eso es lo que nos tiene que inspirar, y creo que tenemos que leer más de eso que de lo otro. Después de conocer a Aina, la seguí en las redes, nos volvieron a reencontrar hace unos pocos días y me regaló su libro y me invitó esta noche, esta tarde a acompañarla, y me pareció, bueno, una oportunidad buenísima, lo poco que yo pueda hacer. Leí su libro, yo animo mucho a leer el libro. No tanto por el libro, por supuesto, que el libro está además admirablemente muy bien escrito, sino por conocer su historia, claro, que es lo interesante, es conocer a Aina y de dónde viene. Y bueno, yo que me dedico al mundo del arte, siempre busco inspiración para escribir, para actuar, para... Y creo que este libro es absolutamente inspirador por la historia que hay detrás, que desde luego merece ser leída, escuchada. Creo que es un regalo para todos nosotros que ya nos brinda con la generosidad de dejarse conocer. Y bueno, yo lo poco que puedo hacer hoy es cantar, que efectivamente traigo alguna canción. Hablo de esta canción que voy a interpretar, se llama La Hoja, y hablo de cuidar, cuidarse a uno mismo, lo primero, para poder ayudar. También cuando te vas a ayudar a veces a estos países, la gente que de verdad sabe te dice: no vengas aquí a buscar respuestas, búscalas primero tú, y luego ya cuando tú estés bien, ven a dar. Porque claro que te dan muchas cosas allí, ¿no? Pero hay que resolverse por dentro. Y creo que hay que cuidarse uno mismo y después cuidar también a los demás y dar amor, por supuesto. Y la inspiración también de Aina, que leeréis en el libro, es cómo con todas las dificultades, ¿no?, que la vida nos pone cada día, pues merece la pena luchar, ¿no?, y ver siempre las cosas buenas y ver lo que de verdad nos inspira, ver esa foto de ahí detrás tan maravillosa con esas sonrisas, que de eso hay mucho allí, la verdad. Y no dejar que las tormentas, ¿no?, las cosas nubladas nos quiten la ilusión. Escuchando mi latido.
Como espero que compréis el libro, leeréis mi prólogo y me agradaría añadiros un trousset. El día que conocí a Aina, me maravilló que una chica tan joven y con una apariencia tan frágil hubiera sido capaz de crear y levantar sin apenas ayudas un proyecto tan grande en todos los sentidos, como la ONG Familia de Tauda. Nos encontramos hace ya unos años, un mes de julio, en Katmandú, en Nepal. Nos conocimos en Nepal, además. Habíamos hablado por email alguna vez, pero nos conocimos en Nepal. Y no voy a aburriros explicando cómo y por qué llegué allí, pero el caso es que llegué. Y la razón de ley y el catalizador de mi viaje fue ella y sus niños olvidados de Nepal. Aina me iba a acompañar a Tauda, a conocer a su familia nepalí y a enseñarme lo que había construido en apenas 4 años, porque llevaba 4 años la ONG fundada cuando yo llegué a Tauda. Me sentí atraída por su proyecto desde el primer momento que leí sobre él en una búsqueda aleatoria de ONGs españolas que trabajan en Asia desde el ordenador de la redacción en la que trabajo. El libro que hoy tenemos en nuestras manos os va a llevar a vivir de cerca una historia sobre discriminación, machismo, abuso de poder, corrupción, abusos, coacciones, algún monstruo que otro, alguno muy oscuro. Todo ello tejido con hilos casi invisibles, casi imperceptibles, que consiguen que el peligro sea aún mayor. Una historia de tristeza a veces y de soledad, de mucha soledad, sobre todo por parte de Aina. Aunque su historia, a pesar de lo que pueda parecer en un principio, habla de héroes y de heroínas como ella y no de víctimas, porque realmente las víctimas veréis que se convierten en héroes de cómic. Pero Asha, que además significa esperanza en nepalí, también es un relato que habla de solidaridad, de la generosidad en mayúsculas y sin límites, de la que no espera nada a cambio, de personas que desprenden luz pura y bendita inocencia, de bondad, de sonrisas inesperadas, muchas, muchas sonrisas, si podéis viajar a Nepal a hacerlo, porque veréis sonrisas como no habéis visto ninguna. Sonrisas deseadas y de inmensas alegrías. La historia de Aina Barca también nos ayuda a no perder la esperanza en la bondad humana, que a veces la perdemos,
esa que escasea y que echamos de menos, la misma que a veces nos cuesta tanto encontrar incluso en nuestro propio interior. Ojalá la esperanza se convierta en inspiración, ojalá la esperanza nos ayude a imaginar un mundo mejor. Si somos capaces de imaginarlo, seremos capaces de lograrlo, o al menos de intentarlo. Aina Barca es el ejemplo de ello. Ella es esperanza porque Aina es Asha. Y ahora queremos enseñaros un vídeo que ha hecho uno de los voluntarios que han podido viajar a Nepal. Un vídeo que además os acercará a la escuela que ha creado Aina, a la ONG, a Familia de Tauda. Es un vídeo que en el que al menos podréis conocer a estos niños de los que os hablamos. Esperamos que os guste y que lo disfrutéis tanto como lo hemos disfrutado nosotros. Gracias. Asha en nepalí significa esperanza. Y la esperanza siempre ha sido nuestra fuerza. Hace 6 años esta palabra estaba muy lejos de los niños y niñas con discapacidad intelectual de Nepal. En Etaura, al sur del país, estos niños no podían ir a la escuela porque no había ninguna escuela de educación especial para ellos. Solían estar siempre en casa, encerrados y a veces atados mientras sus padres iban a trabajar. Una realidad dura que Aina conoció en 2012, la primera vez que viajó a Nepal. ¿Por qué la vida de un niño con discapacidad intelectual es tan diferente en España y en Nepal? ¿Por qué en Etaura no hay ninguna escuela de educación especial para ellos? Todos estos porqués resonaban constantemente dentro de Aina. Y es que durante el mes que pasó en Etaura, aquellos niños se habían convertido en parte de su familia. Y Aina no podía seguir haciendo su vida normal si no se aseguraba de que ellos estarían bien. Así surgió nuestra ONG, Familia de Etaura. De este amor que va más allá de la sangre y de los apellidos. Del amor hacia la humanidad. El objetivo estaba claro. Queríamos que los niños con discapacidad intelectual pudieran ir a la escuela, igual que lo hacían los otros niños de su edad. Y muy pronto nos pusimos manos a la obra para hacer que este sueño se convirtiera en la realidad de los niños. Los inicios no fueron nada fáciles para Aina. Ser una mujer joven y extranjera, estar sola en Nepal defendiendo los derechos de los que no tienen nada, fue todo un reto que Aina comparte ahora con nosotros en el libro Asha o La Fuerza de la Esperanza. Sin embargo, poco a poco, Aina formó un equipo de mujeres nepalíes y el amor y la dedicación de estas mujeres son sin duda los pilares de nuestra escuela. Durante estos 6 años de plena dedicación, hemos construido una escuela de educación especial y un taller ocupacional. Hemos abierto una residencia y hemos adquirido un curso escolar. Hemos escolarizado a 42 niños y niñas con distintos tipos de discapacidad intelectual. Todos ellos han aprendido mucho durante este tiempo. Algunos no sabían hablar y ahora hablan, otros no sabían comer solos y ahora pueden coger la cuchara. Cada niño es con una enorme historia de éxito y sus grandes avances nos hacen mantener siempre viva la esperanza a pesar de cualquier dificultad. Sin embargo, la esperanza de estos niños está en vuestras manos. Con vuestra colaboración podemos asegurar un futuro para los niños y niñas con discapacidad intelectual y de paz. Com veieu en el vídeo, actualment tenim una escola d'educació especial i un taller ocupacional que beneficia a 42 nens i nenes amb diferents tipus de discapacitat. Si no m'equivoco, crec que en el llibre parlo de 41, però en tot el procés d'edició ja tenim a nous nens. Són coses que semblen molt normals aquí a casa nostra, no? Que un nen amb discapacitat pugui anar a l'escola o que un jove amb discapacitat intel·lectual pugui anar a un taller ocupacional. Però la primera vegada que vaig arribar a Nepal, fa 6 anys, no era gens normal. La realitat d'un nen amb discapacitat a Nepal us la podria resumir en 4 situacions. La primera, si és un nen que tenia molta sort i havia nascut en una família doncs, que era molt conscient, és que la seva família l'intentava matricular a una escola ordinària, ja és igual que fos pública o privada, i el nen es veia forçat a repetir curs eternament a la classe de parvulari amb els nens de 2 i 3 anys. Estem parlant de nois de 15, 16 i 17 anys que estan repetint curs eternament juntament amb nens de 2 i 3 anys, amb la humiliació que això suposa. Però aquests eren els nens que tenien sort, com us dic.
Després, una altra possible realitat era que aquests nens estiguessin escolaritzats a una escola de sords. Jo me'n recordo la primera vegada que vaig veure a nens amb discapacitat intel·lectual a una escola de nens sords, amb professors sords, i que vaig preguntar per què un nen amb discapacitat intel·lectual està a una escola de nens sords si no és sord. I em van dir, Anna, discapacitat, no discapacitat, sord, què més dona? És igual, si tot és el mateix. Són discapacitats. I va ser com un, ah, bueno. Però també estem dins del grup de nens que tenen sort, perquè anaven en alguna escola, encara que no fos una escola per ells. El problema és que aquest grup, aquests dos grups eren molt i molt reduïts, perquè a Nepal es considera que la discapacitat és un càstig diví, són hinduistes, creuen en la reencarnació, i creuen que la discapacitat és un càstig diví per pecats comesos en vides anteriors. Aleshores, això crea una sèrie de dinàmiques doncs, molt negatives en com tractar aquestes persones. Com us deia, la tercera realitat que podien viure els nens amb discapacitat era quedar-se tancats a casa. Les seves famílies havien d'anar a treballar, aleshores doncs, o els deixaven lligats, o fins i tot a vegades he arribat a veure nens tancats dintre de gàbies de fusta. Finalment, hi ha moltes famílies que no poden suportar el pes de la societat, que és molt important al Nepal, la societat, que els fa vergonya reconèixer que el seu fill té una discapacitat perquè és assumir que han comès algun pecat en una vida anterior i hi ha molts nens amb discapacitat intel·lectual abandonats. Com us dic, actualment tenim 42 nens que venen a l'escola i estem intentant dur a terme un nou projecte que és la construcció d'una residència. En el vídeo heu vist una residència, a Shahostel, que és molt, molt petita. Tenim 11 nens que dormen allà. Són nens que o bé són orfes o venen de zones rurals que estan molt allunyades a Itauda, tenen 3 hores o 4 hores de trajecte cada dia i seria inviable anar cada dia i tornar des de casa seva fins a l'escola. Aquesta residència ens ha quedat petita. A més, és una residència de lloguer. El lloguer a Nepal és molt inestable i dintre d'un any i mig ens acaba el contracte i ens han dit que ens faran fora. Amb la qual cosa és un projecte que ens corre molta pressa i que ens hem de posar mans a l'obra l'abans possible. Per poder dur a terme la construcció d'aquest hostel, l'únic que ens fa falta és finançament. Tenim il·lusió, tenim ganes i, com sabeu, sempre mantenim l'esperança de saber que ho podrem aconseguir. Jo, sovint quan explico a la gent aquest projecte, hi ha moltes persones que em diuen Aina, és que aquest projecte és molt gran, jo no puc fer res per ajudar. Així com la Lorena us ha llegit el seu pròleg, jo únicament us vull llegir la primera frase que poso en el pròleg, que és una frase de Michelle Obama, que diu, no siempre puedes tener una vida cómoda y no siempre serás capaz de resolver todos los problemas del mundo a la vez, pero no subestimes la importancia que puedes tener, porque la historia nos ha demostrado que el valor puede ser contagioso y la esperanza puede cobrar vida propia. El que us animo a fer és a comprar aquest llibre, perquè a través d'aquest llibre podeu donar esperança als nens i nenes amb discapacitat intel·lectual. La Lorena deia que jo sóc Aixa. A mi m'agradaria dir-vos que Aixa sou tots vosaltres, perquè sense vosaltres no seria possible tirar endavant el projecte. Sense res més a dir, m'agradaria cridar a la Manuela Bellés, Manuela, para que nos cantes otra canción. Creo que no hay mejor manera de terminar este acto que con música. La música es lo que más nos llega a todos al alma. Así que os dejo con Manuela Bellés. Y respiro a mi ritmo, tal vez si me duermo, mañana despierto.
a l'Aina Barca. Moltes gràcies a tots vosaltres per haver-nos acompanyat. Espero que compreu molts llibres per vosaltres, pels vostres amics, per la vostra família. Us asseguro que aquest llibre pot ajudar moltíssima família de Tauda, a tots aquests nens, als nous projectes que té l'Aina, que veieu que sembla una noia molt joveneta, molt fràgil, molt timideta, però és una de les persones més fortes i més valentes que he conegut mai. I ara, si voleu fer alguna pregunta a l'Aina o a alguna de les persones que ens acompanyen avui, estem oberts a respondre el que vulgueu. Aina, vols dir alguna cosa més per tancar l'acte? Jo simplement donar-vos les gràcies a tots. Estic molt emocionada, la veritat, i molt agraïda amb tots vosaltres. No m'esperava per res tantes persones que hi hagin a les escales. Hola. Moltíssimes gràcies a tots vosaltres.